Bones alumnes, benvinguts al Pirineu. Estem en concret a Esterri d'Àneu. Aquí mateix, ara mateix, fa molt fred. El Pirineu és una serralada jove. Això vol dir que no és tan vella com altres serralades europees. Té una extensió més o menys uns 440 quilòmetres. Això és molt, és moltíssim. S'estén des de l'Atlàntic fins aquí al Mediterrani. I es composa de tres parts: el Prepirineu, el Pirineu català i el Pirineu axial. A banda d'això, tindríem les serralades litorals o costaneres, que aquestes ja són les que estan a la costa. Aquestes són més petites i els rius que hi ha a prop de la costa són molt poc caudalosos. Els rius que hi ha aquí dalt porten molta aigua, moltíssima, i van amb molta força, recordeu. El delta de l'Ebre, que es troba al sud de Catalunya, és la composició de materials sedimentaris, és a dir, roca, que va de l'interior del riu fins a fora, es queda, diguéssim, al final del riu. Té un valor ecològic molt elevat. Hi ha unes espècies que trobaríem només al delta de l'Ebre i que podeu visitar sempre que vulgueu. Té una vegetació diferent, no és el mateix la depressió central, parlaríem, per exemple, de Lleida, que és sobretot blat, amb, per exemple, aquesta zona d'aquí. Ara la veieu tota nevada, però quan no hi ha neu, ja de cara més a l'estiu, tot això és molt verd. I aquí al Pirineu també trobaríem dels rius més llargs i caudalosos de tota Catalunya, és a dir, rius que tenen molta aigua. Això es dona perquè els rius d'aquí són de règim nivopluvial. No tan sols s'alimenten de l'aigua de la pluja, sinó també del desglaç de la neu. Penseu una mica que aquí sempre hi ha aigua i al mateix temps, doncs, a la primavera, ara mateix estem a gener, doncs més de cara a la primavera, aquesta aigua que està en forma de neu es desglaça, la gran majoria, i porta molta més aigua, llavors el riu. En canvi, els rius que estan més de cara a la costa serien els rius de règim pluvial, és a dir, que només s'alimenten de l'aigua de la pluja. Com més avança el riu cap al Mediterrani, doncs aquesta aigua es va evaporant. Per tant, els rius són irregulars, que és el que té també el clima mediterrani, que a vegades plou molt, a vegades plou poc, i per tant els rius són irregulars. Tots els rius catalans desemboquen al Mediterrani, a excepció d'un, que és el Garona, que desemboca a l'oceà Atlàntic. Els tres rius principals de Catalunya són, en primer lloc, el Segre, que és un riu que passa sobretot per Lleida, en segon lloc, el Ter, que és un riu que està passant per Girona, i el Llobregat, que seria un riu que passa i desemboca per Barcelona. Per tant, aquí podríem dir que Lleida 1, Barcelona 0. Si ara mateix seguíssim aquest riu, pugéssim una barqueta, seguíssim el riu fins més avall, ens trobaríem que arribaríem a unes estructures que es diuen pantans. Els pantans són construccions humanes, és a dir, construccions que sobretot es van fer al segle XX, que es feien sobretot amb mà d'obra que es podria considerar esclava o mà d'obra molt poc remunerada, i serveixen pel subministrament d'aigua, l'emmagatzematge d'aigua, i després aquesta aigua es reparteix en diferents canals per al consum humà o pel reg de camps, etc.